Dissabte es va inaugurar el Museu Parroquial, un espai nou habilitat al cor de l'Església on s'hi exposen objectes antics de l'Església i la parròquia. Mossèn Joan Soler ha agraït la feina de Montse Viader i de les germanes Teresa i Remei Misser, que han organitzat l'espai i les peces per exposar. En concret, hi ha la talla de fusta de Sant Pere que estava al retaule, també puntes fetes per albes o cobracorporals, casulles antigues que es feien servir abans del concili, calces, fotografies antigues d'abans de la guerra o les peces de les campanes que antigament feien que el campanar funcionés, també part de l'antic retaule i peces petites amb cert valor. Aquest museu estarà obert només per a visites concertades. La idea és obrir-lo quan les escoles en visitin l'església o quan vinguin grups a fer una visita al poble o a qualsevol persona que ho vulgui veure, demanant-ho prèviament. També estarà obert per festes assenyalades al poble com ara Sant Martí o el Remei.